Bon dia a tots i a totes. Avui anem a començar a saber què és un prisma i un cub. Tots els cubs són prismes, però anem a saber diferenciar-lo. Diu, aquestes caixes totes tenen forma de prisma. Per què? Perquè són com quadrats o rectangles que tenen un perímetre i tenen un grossor, una altura, es poden agafar, com si estigueren fets en 3 dimensions. Però dins d'aquests prismes, aquest d'ací té una peculiaritat i és que tots els seus costats estan formats per quadrats. Al estar format per quadrats s'anomena cub, com si fos un dau de jugar al parxís. Un cub és un prisma però format per quadrats. Molt bé. En el primer exercici diu encercla els objectes que tenen forma de prisma. Cuidao, ens està preguntant prisma en general, no sols el cub. Aquest d'ací, aquest objecte, sí té forma de prisma. Aquest objecte, el valor, no té forma de prisma. El suc de bresquilla sí té forma de prisma. La caixa redona no té forma de prisma. I la llauna del refresc no té forma de prisma. Fàcil, veritat? Val. Ara, en l'exercici 2, es diu que pintem els cubs. Els cubs, recordeu que tenen 3 dimensions, altura, grossor i una base. Aquest d'ací compleix tots els requisits, així que el podem pintar si és un cub. Tots els seus costats tenen forma de quadrat. Molt bé. Aquest d'ací és un quadrat, però no és un cub, no té 3 dimensions. Aquest cercle no és un cub, perquè és redó. I l'últim també té base, altura i amplària. I a més està format per quadrats, així que també és un cub. Perfecte. El pintem. Vosaltres se l'aneu a pintar molt millor que jo. Passem al següent exercici. I no me deixa, ho he intentat unes altres vegades i no em deixa treballar damunt d'aquesta pantalla. Així que, per favor, ajudeu-me i a veure si entre tots podem fer-ho. Diu, quants cubs hi ha? Hi ha que resoldre-lo per parelles, val? Molt fàcil, cuidao, t'està preguntant cubs, no prismes. Hem quedat que un cub té forma de quadrat. I continua sense deixar-me. És més, és que no puc fer res. Ni siquiera subratllar. Val, aquest és un cub, aquest d'ací és un prisma, el següent també és un prisma i el següent és un prisma, així que no seran. Així n'hi ha un cub, 2 cubs, 3 cubs, 4 cubs i 5 cubs. I així dins, si a mi me deixara, jo posaria un 5, però com no em deixa treballar damunt, avui vaig intentar-ho amb això que és nou, però seria un 5. I a veure si puc manejar-lo. Tampoc em deixa baixar-lo. Xics, això avui és un poquet més difícil de lo normal. Res.
però seria un 5. Com sou super mega llestos, sabem que hem de col·locar així un 5. Mateu ha pintat una figura amb el seu cub. Encercla-la. Mireu, fixeu-vos, si a soles posem una part del cub, no, la figura que ens quedaria seria un quadrat. Aquesta figura d'ací és el quadrat, que avui no puc subratllar, però que vosaltres sou super llestos i aneu a subratllar i a encerclar. Val? Besitos i perdoneu perquè avui la pàgina no funciona molt bé. Besitos!